com el vostre, també és pesat i dur el camí de molts homes i dones, que no són pas gaire lluny de nosaltres, els que estan marcats per la malaltia. Jesús per ser demanada, sense forces ha caigut. Ai, que cara, apagada, obstinada i capitud. Estació. Jesús és despullat dels seus vestits. Us adorem, Senyor, i us beneïm. Encomanem en aquesta estació totes les persones de la nostra societat que se'ls obliga a callar, per tots els que estem silenciats. Sagrada, adorable Redentor, perdoneu altra vegada
atemptats terroristes que hi ha hagut arreu del món. I beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Senyor, quan ens arribi l'hora de la mort, preveu-nos en el vostre